Bueno. I aquí tenim a l'altra banda de la línia telefònica, que m'agrada a mi això, com que Rafaela Carrà, sí, eh? No? Sí, com hola Rafaela, hola com Zafiro. Hola Rafaela. Que aquí tenim a l'altra banda, que ens escoltes, Roger, carinyo. Que t'escolto i tant, que us escolto, caris, i tant, com esteu? Ai, quina alegria de sentir-te, eh? Aquí. I de veure't, perquè estàs pa verte, carinyo, eh? I para comerte. Ai, para verte y comerte, hijo mío. Ai, t'has de controlar, carinyo, eh? Total. Roger Font, president d'OK Produccions i de l'Associació Cultural i LGTBI de Roquetes a les Terres de l'Ebre. Oh. Exacte. Se dice pronto esto, eh? No confundir con Roquetes de Mar Almería. El què, el què? No confundir con Roquetes de Mar Almería, que me pasó. No, no, si us plau, eh? Roquetes a les Terres de l'Ebre. Molt bé, molt bé. A les Terres de l'Ebre. Roger, rei, explica'ns. Què feu vosaltres a la vostra associació? Explica'ns. A la nostra associació la liem moltíssim. En general, durant tot l'any desenvolupem molts espectacles i moltes activitats per a donar impuls a la promoció de la igualtat, de la diversitat, espectacles adreçats o activitats adreçades a públic familiar, infantil, perquè una de les nostres eines com a entitat és intentar transformar-la, intentar inculcar aquests valors a través de la infància, perquè és la base de la futura societat de qui acabarà agafant les regnes de qui som i com haurà de ser el futur al nostre país, i per tant creiem que és molt important que tinguin aquests valors inculcats des de petits, i fem molts espectacles relacionats amb això, entre moltes altres coses. Fem una cosa al juny que la liem moltíssim. Home, el juny, el 8 de juny concretament, no? Si no ens equivoquem. Exacte, el 8 de juny... Cuéntanos un poquito. Queda menys d'un mes pel 8 de juny i fem l'Unicorns Pride d'Ebre, la festa LGTBI, l'orgull rural LGTBI de Catalunya. A més, ha estat reconegut des de l'any passat, que va ser la segona edició, per la Generalitat com una festa d'interès nacional, sent que és una festa amb molts ingredients, amb moltes entitats, amb molts artistes de les zones rurals de Catalunya, i que el que vol és donar impuls a artistes del col·lectiu LGTBI del món rural, que tenen moltes dificultats per desenvolupar les disciplines artístiques per l'àrea en la que es troben. Busquem, recerquem aquest talent i el portem al festival. Organitzem moltes activitats dins del propi festival, de tallers adreçats a famílies, a públic en general, per a prevenir violències masclistes i LGTBI-fòbia. Organitzem una rua de carrosses i comparses amb premis que entreguem a les entitats que hi participen per incentivar a la creació i a la participació de les entitats de les Terres de l'Ebre, en aquest cas enguany de Catalunya i del Nord de València també, en aquest concurs, en aquesta rua. Nomenem una persona pregonera, pregoneri cada any, que considerem que és important que hi sigui, perquè és una figura que dona visibilitat a casuístiques diferents del col·lectiu LGTBI, donant peu a tindre més referents del col·lectiu i moltes altres coses. O sigui, enguany hem preparat un festival que comença a les 6 de la tarda i que acabarà a les 5 de la matinada aproximadament, sense parar, un munt d'activitats. Sí, doncs nosaltres dues no tenim res a fer aquell dia, eh? No, ja no, cara, perquè tu has recibit alguna llamada de... A mi encara, Roger, mira que tens el meu número i no m'has trucat encara. Nada de nada. No. Además, tarragonines. Jo vos puc dir, però nosaltres tanquem les contractacions amb un festival d'aquestes dimensions que ha agafat una volada molt gran, perquè a més és que en 2 anys el festival s'ha convertit en una icona i fa que vingui moltíssima gent, milers de persones en un dia concret, i també la volada que ha agafat per part de l'impacte mediàtic que té el festival ha fet que també nosaltres haguem de agafar-nos molt en sèrio aquest projecte i tractar-lo amb molt de temps i amb molt de carinyo. Amb molt de temps em refereixo a les contractacions fa un any que estan tancades i ara comencem a fer les contractacions del 2025. Per tant, us vull llamar. Déu-n'hi-do, eh? 2025. Sí, sí, allà, o sigui, anem de cara al 2025, ja. Parlaves de pedagogia, parlaves d'art, parlaves d'escampar aquest missatge. Parles una miqueta de Colors on tu, carinyo. On tens la Magapubilla, amiga nostra? Ara mateix està a Canàries. Canàries! Com m'agrada un canari, també ho he de dir, eh? Però este dissabte tornarem a estar juntes, que el dissabte a les 10 de la nit a les televisions locals de Catalunya tenen cita amb Colors on Tour. Colors on Tour és un programa, més que un programa, una docu-sèrie, un docu-reality, que busca donar visibilitat a referents del col·lectiu també al món rural, per tota Catalunya, envoltat 12... no municipis, perquè crec que han envoltat molts més, jo diria que uns 20 pobles i ciutats de Catalunya, amb 12 protagonistes d'històries molt interessants, poc visibilitzades, amb unes peculiaritats en cada un dels capítols, i la Megapubilla i jo fem tàndem, en aquest cas, presentant aquest programa, però amb una relació especial. La tieta i el nebot, que se'n van a passejar per Catalunya,
per pintar Catalunya de colors. Bonito. Per cert, parlant del que el 8 de juny feu l'orgull a Roquetes, a les Terres de l'Ebre, el fin de setmana siguiente l'orgullo viene a Tarragona, el 15 de juny. Lo sé, i us felicito moltíssim per haver tingut una iniciativa com aquestes, perquè poder fer un festival de les dimensions que esteu organitzant a Tarragona, que estic al cas, a més estic parlant amb gent de l'organització per veure de quina manera nosaltres hi podrem contribuir, és de donar-vos enhorabona, perquè és molt necessari que repliquem aquests tipus de festivals a qualsevol territori fora de l'àrea metropolitana a Catalunya, perquè el col·lectiu tingui més accessible poder participar d'aquest tipus de festivals i que puguin viure la diversitat, la sexualitat, la identitat d'una manera molt lliure i a prop de casa, això sí. Ah, clar que sí. De la manera que sea que podáis participar, que queráis apoyarnos y participarnos, sois bienvenidos el 15 de junio, y no solamente el 15, todos los días del año, porque el orgullo se reivindica de 165 días, y Rugge, os esperamos a ti, a la Megapubilla, a Cataluña, a todo el mundo, el 15 de junio. Ha sido un placer enorme. Moltíssimes gràcies, bonics. Podeu comptar amb nosaltres i vosaltres també esteu convidades al Festival Unicorns Pride el 8 de juny. De les 6 de la tarda a les 5 de la matinada. Ell ja festa totes les hores i no tindrem molt en compte la cita. A més, el dia 15, justament, estem també de promo de Colors on Tour. Aquell dia hi haurà capítol i, per tant, vos podem potser avançar alguna cosa prèvia dins del vostre festival. Us esperem, doncs. Todo lo que sea, bienvenido sea. Va. Moltes gràcies. Adéu, guapíssim. Molt bé, gràcies. Adéu, rei. Pride Tarragona Podcast. L'orgull és nostre.